La marcha romana por el Camí del Peix, uno de los caminos más antiguos de la península ibérica, va a recorrer los 49 kilómetros que separan Villajoyosa y Alcoy, pasando por las 8 poblaciones del camino: Relleu, Orxeta, Sella, Benifallim, Penàguila, Torremanzanas, hasta llegar a Alcoy. En el barrio de la Ermita hemos hecho primero una ceremonia a los Lares Compitales. Los Lares Compitales son los dioses que protegen los cruces de caminos en época romana. Da Jupiter augurium atque animis in labere nostri. La marcha romana ha recorrido la huerta de Orxeta, rodeado de frutales, con la Sierra de Castilles al fondo. Es un paisaje fantástico con Orxeta al fondo, y ha ido recorriendo ese antiguo camino del Peix hasta llegar al centro del pueblo. Luego subiremos la espectacular costa, una cuesta en un 20% de pendiente, una pendiente fuerte, muy exigente, que la van a sufrir con todo lo que llevan encima, serpenteante, va serpenteando por la ladera, y es una cosa bastante espectacular, porque al fondo pues tienes el Puig Campana, tienes Es Castellet, tienes el Peñón Divino. Estem així en la cara de la Serra dels Plans i és la zona de més altura de tot el recorregut del Camí del Peix des de la vila a Alcoy. Però així el camí pujava fins a lo que és el Pou de Neu del Rentonar, Pou de Neu del segle XVIII, que és el punt més alt de tot el recorregut. Estem parlant ja de 1.200 metres d'altura. El Camí del Peix, o Camí de la Marina, de les Marines, és una via de comunicació molt antiga. Possiblement els seus inicis es documenten per l'arqueologia fa 2.700 anys, que uneix la vila Joiosa, el mar Mediterrani. L'últim tram és Alcoy, Penàguila, Benifallim, la Torre. Este nucli interior tenia una necessitat de comunicar-se amb la costa, i per això la via més directa en l'antiguitat va ser eixa senda, eixe camí històric que ara intentem recuperar. La marxa romana passa per l'antic camí de Penàguila en els seus 3 quilòmetres finals i entra al coll pel viaducte de Canalejas, que no és la sendera habitual, però és la nova comunicació actual. Arriba a la plaça Espanya, on els membres de l'Associació Hispanio-Romana fan una activitat, una demostració en la plaça, per a poder recrear una sèrie de formacions i de costums que feia la societat romana de fa 2.000 anys.